vestida de vermell i amb cara de pomes agres. I movent tots els músculs de la cara, li va dir: "Es pot saber què estàs fent, Daniel?" "Un globus, mamà. Que em vols ajudar?" Què? Que si vull? Que si vull ajudar-te? I tant que t'ajudaré. Anomi de la televisió per una setmana! Ara torna tots els llençols, els coixins, les cortines, allò. Mare de Déu, no sé què em farem d'aquest xicot. Mamà... Què? Ajuda'ns, mamà. Oh, thank you.